per poder guanyar l'Ajuntament de Barcelona i guanyar la ciutat per la ciutadania. Avui també entenc que avui o demà comença aquesta feina de sumar en aquesta plataforma. Ho dic perquè la gent pensa que hi ha Podemos, Podem, el procés constituent, les mateixes CUPs, fins i tot Iniciativa per Catalunya. És a dir, quin és el mínim comú denominador perquè alguna d'aquestes forces es pugui sumar en el seu projecte o perquè vostès s'assumin en algun altre projecte? És a dir, expliqui'ns com es farà això, això que tant els demanen, no? Aglutinar. Bueno, nosaltres el que hem dit és... És optimista, vostè? Molt, sí, molt optimista, sí, perquè, a més, vinc d'un procés que hem començat ara, no?, hem estat participant en aquestes xerrades que hem fet en els barris, no?, a part de demanar les signatures, si diem que volem més democràcia, el primer que hem de fer és preguntar-li a la gent directament, i el que hem fet és el que hauria de fer qualsevol formació política amb una democràcia que funcionés, que és anar als barris, al territori, a preguntar-li a la gent què està passant i què creieu que s'hauria de fer, no? En ple estiu, la resposta ha estat massiva. A cada xerrada que hem fet han vingut entre 300 i 600 persones a cada barri, no? I hi ha hagut una implicació massiva, la gent ha agraït moltíssim aquestes xerrades i tenia moltíssimes coses a dir. I el que s'ha constatat sempre, o sigui, hi ha hagut un consens majoritari, vull dir, que constatem que efectivament això no és la idea d'uns pocs, sinó que és una idea molt àmpliament compartida, que era la nostra intuïció, és que el que s'ha proposat en Guanyem Barcelona no ens ho hem inventat, a Guanyem Barcelona, és una cosa que ja està passant al carrer, és una cosa que ja està passant en els barris, que molta gent diferent, tant si està organitzada políticament com si està organitzada socialment, com si mai ha participat en res, però hi ha molta gent que estem ja colze amb colze fent el més important, que és aturant els desnonaments, reivindicant els nostres caps, defensant les nostres escoles bressol, reivindicant un transport públic assequible que arribi a tots els barris. Si ja estem coincidint tota aquesta gent tan diversa, tant si estem organitzats políticament com si no, colze amb colze, per defensar aquests drets bàsics, i estem aconseguint coses i estem veient... Per exemple, jo vinc del tema de l'habitatge i efectivament hem demostrat que coses que semblaven impossibles, quan hi hem cregut, ens hem organitzat i hem treballat per aconseguir-les, hem aturat massivament desnonaments, hem forçat els bancs a negociar milers de dacions en pagament, coses que les nostres institucions deien que no es podien fer, la ciutadania, sense cap recurs ni econòmic, ni polític, ni judicial, ni mediàtic, des de zero, des de res, hem aconseguit grandíssimes coses, hem fet efectius drets. Si això la ciutadania ho està demostrant, el que no pot ser és que no es pugui traslladar a les institucions. Això és el que la ciutadania en general no entendria. I a les forces polítiques, això és el que els estem dient. Qui vol vostè a Guanyem? Qui volen vostès? Nosaltres volem el màxim de gent possible. Insisteixo, ens dirigim sobretot a la ciutadania, a la gent, també a qui estigui organitzat políticament, però a partir d'aquests objectius de mínims, a partir d'aquestes pràctiques concretes. No més enllà dels discursos, avui tothom parla de democràcia, avui tothom parla d'acabar amb la corrupció, però anem a concretar-ho, no? Aleshores... Tenen avançat converses amb algú? Bé, nosaltres hem mantingut converses amb totes les formacions, amb les que has dit, però també amb el Partit X, amb ECO, amb el procés constituent, amb moltíssima gent, no?, i amb organitzacions socials, hem mantingut converses, i ara el que estem fent és organitzar unes jornades que seran públiques. Una altra de les característiques que ens sembla essencial d'aquest procés és que sigui públic i transparent, no?, que no hi hagin aliances de despatxos i de cúpules amb intercanvis que la ciutadania desconeix, no?, volem realment que el plantejament d'aquest procés sigui públic i que tothom hi pugui participar, tant si està organitzat com si no. Aleshores, el que hem plantejat és, per parlar d'aquesta candidatura de confluència i arribar a un acord, anem a fer-ho públicament en unes jornades. I aleshores, un dels propers passos serà l'11 d'octubre, una jornada sobre aquest famós codi ètic. Estem parlant sempre que cal limitar sous, que cal limitar mandats, que calen mecanismes efectius de rendició de comptes. Doncs tot això, anem a concretar-ho i a veure en tots els punts que estem d'acord i amb qui no estem d'acord, si no són prioritaris o com podem arribar a un acord. I a partir d'aquest debat concret sobre objectius concrets, que es faran concretament en aquestes jornades i en altres que es faran en els propers mesos, és a partir d'aquí que volem tancar la confluència. No com a acords de despatx, amb intercanvis, amb concessions, amb quotes, sinó a partir d'objectius concrets, que és el que demana la ciutadania. Si no fos possible aquesta confluència, si no hi hagués aquest acord, es podria tancar post-eleccions? És a dir, les marques competint electoralment, cadascuna per separat, i després de les eleccions? Creiem que això no permetria guanyar. O sigui, clarament el que està dient la ciutadania és que no vol una fragmentació, sinó que vol una proposta única que prioritzi els objectius que avui són àmpliament compartits. I si som capaços d'ajuntar forces, jo crec que està molt clar que podem guanyar realment, que es pot guanyar la ciutat de Barcelona. Aleshores, l'intent és aquest, ajuntar el màxim d'esforços per guanyar Barcelona. I jo soc molt optimista, perquè per les converses que hem tingut i per l'experiència que ja s'està donant, insisteixo, en els barris. Ahir mateix estàvem al Guinardó amb un acte que havia estat coorganitzat per molta gent molt diversa, també per molta gent que participa en aquestes formacions polítiques, i això és el que la gent, quan ho veu al carrer, diu: ara això ho fem a la institució, com no ho hem de poder fer? Amb quin argument
no? Una formació política podria dir que prioritza interessos a curt termini electoralistes de mantenir quotes amb una determinada perspectiva més electoralista, més de vella política, en lloc de prioritzar el que la gent està demanant que es prioritzi. No? Pues això és el que estem dient. Guanyar Barcelona vol dir governar Barcelona. Evidentment, vol dir governar la Barcelona, però no es tracta de ficar uns representants en lloc d'uns altres. No? No estem dient, doneu-nos la confiança i us fem la promesa de que quan arribem, això és la vella política. No? Nosaltres el que estem dient és fem un procés des d'allà on la ciutadania no només pensem un programa d'allà de què és el que volem, sinó pensem els mecanismes amb els que transformarem la institució només arriba perquè sigui la ciutadania la que segueixi decidint les grans qüestions de ciutat després, el dia després de les eleccions. No? Això implica i requereix, senyora Colau, una ciutadania molt implicada. Sí. Una ciutadania activa, sí, que vulgui fer política, en el sentit més ampli de la paraula. Creu que en aquests moments hi és aquesta ciutadania? Tenen la matèria prima per poder-ho fer? Home, jo crec que claríssimament, no? Venim després d'una gran fase de desmobilització, no? on es va dir que havíem de delegar el vot cada 4 anys, amb una societat del consum. Bueno, amb la crisi s'ha trencat el miratge, s'han produït grandíssimes mobilitzacions, no? com les del 15M, les marees, les plataformes d'afectats per la hipoteca, que han suposat una repolitització de la política i sobretot que la gent ha vist que si tu no fas política, altres no només ho fan en nom teu, sinó ho fan en contra teu, no? i a favor d'uns interessos molt determinats. Aleshores, la ciutadania ha pres consciència d'això i, a més d'això, a la ciutat de Barcelona hi ha un avantatge afegida, que és que Barcelona tradicionalment ha tingut una ciutadania molt activa, molt per sobre de la mitja d'altres ciutats i d'altres llocs. Hi ha uns barris molt organitzats que han produït el millor d'aquesta ciutat. Les grans conquestes de la ciutat s'han produït gràcies al seu teixit veïnal, no? que històricament ha estat importantíssim, i per tant tenim un punt de partida immillorable, no? que són uns barris molt mobilitzats i amb molta gent que té moltes ganes de participar. Això no vol dir, faig un matís, que tothom hagi d'estar permanentment mobilitzat participant les 24 hores, perquè amb les vides precàries que tenim ara mateix això és insostenible. No? Cadascú ha de poder participar en la mesura del possible, no? hi haurà gent que estarà implicada en el dia a dia, altres que només s'implicaran en consultes puntuals, però també hi ha mecanismes no només presencials, sinó de noves tecnologies que permeten, no? que pugui haver-hi doncs, transparència en les nostres institucions, que es pugui fer auditoria, que tothom tingui informació i que puguin haver-hi participacions també a través de mecanismes online. Tant Guanyem com altres moviments que han sorgit alternatius de fer política, sembla que estan atemorint per primer cop els partits tradicionals. Vostès se senten demonitzats per alguns sectors? Què respon a qui els acusa de populistes directament, senyora Colau? Bueno, jo crec que és un símptoma de debilitat, no? quan s'intenta desacreditar com sigui no? noves formacions que estan sortint des de la ciutadania, insisteixo, jo crec que es demostra la pròpia feblesa. Quan tu no tens propostes convincents no? i quan has perdut la credibilitat, l'únic que et queda és intentar desacreditar a qui t'amenaça el teu poder consolidat fins aquell moment i la teva impunitat. I això és, jo crec que hi ha partits tradicionals, els partits del règim, no? Partit Popular, Partit Socialista, Convergència i Unió, que han vist que se'ls ha acabat el xollo, que la ciutadania ha dit prou, fins aquí hem arribat, que està disposada a fer-lo fora, sigui a través de Guanyem Barcelona o d'altres eines, no? L'important no són els noms, sinó realment la ciutadania que ha dit prou, i bueno, doncs ens diran, com ja ens han dit de tot, ens han dit des de filoterroristes, antisistemes, alternatius, però finalment som la gent, som la majoria de la gent, i això és el que li tenen por. No? Dels vots que pugui obtenir Guanyem en el futur, quants seran vots en positiu per un projecte engrescador i quants seran vots de protesta, vots d'enuig, vots de gent que n'està farta i que l'utilitza com a vot de protesta? No, jo crec que la majoria serà d'il·lusió, a més, jo és el que estic percebent al carrer i en les xerrades. No? O sigui que la gent realment, a més, té ganes d'això, té ganes de propostes, de mesures concretes, i és en el que es basa Guanyem Barcelona, no? en objectius concrets, en mesures possibles que poden començar a canviar la forma de fer política per tenir més i millor democràcia. Escolti'm, de la política, diguem-ne, tradicional, per resumir i simplificar molt, no hi ha res que es pugui aprofitar, senyora Colau? Clar que sí. No? Evidentment, quan fas declaracions a mitjans, on sempre hi ha un temps limitat, no pots entrar en tots els matisos que s'haurien de fer. No estem dient que tot el que s'ha fet en el passat sigui dolent, ni que tots els polítics siguin corruptes, ni que tots els partits siguin igual. Evidentment que hi ha matisos i hi ha diferències. I evidentment que hi ha experiències del passat de les que es poden aprendre molt, en positiu i en negatiu, també dels errors s'aprèn. I segur que hi ha gent que ha fet política fins ara que ho ha fet de forma honesta i que podrà aportar també la seva experiència. Però el que estem dient és que cal canviar els mecanismes, que els mecanismes han fallat, que les nostres institucions no estan sota control democràtic. I això, per això nosaltres fem èmfasi no tant en les persones que caldrà elegir, que també hi haurà, no, en la fase final d'aquesta candidatura, hi haurà un procés participatiu,
obrir alguna forma de primàries perquè la gent decideixi quina ha de ser la llista finalment i la candidatura, però més enllà de les persones, que també són importants, perquè n'hi ha que tenen més credibilitat, altres que menys, les trajectòries són importants, però més enllà de les persones nosaltres fem èmfasi en què cal canviar les maneres de fer i els mecanismes de control ciutadà, perquè aquí està la clau. Tothom dona per fet que vostè serà alcaldable a la ciutat de Barcelona. S'equivoquen aquests pronòstics? O sigui, és veritat que molta de la gent que ha impulsat Guanyem Barcelona em va demanar que estigués disposada a ser candidata perquè sóc una persona de consens, transversal, i una cara coneguda que pot ajudar a fer visible el projecte. En la mesura en què això pugui ser útil pel projecte, jo estic encantada de ser portaveu ara mateix i, si fa falta en el futur, ser candidata. Mai he tingut vocació de fer carrera política, i ja ho he demostrat, perquè havia tingut diverses oportunitats i ho havia descartat. Però ser alcalde de Barcelona, o optar a ser alcalde de Barcelona, serà una carrera política, vulgui vostè o no vulgui? No, però serà sobretot un procés engrescador amb un procés de mobilització ciutadana on hi haurà un coprotagonisme i on finalment les coses no dependran que l'alcalde sigui una persona o una altra. Evidentment, tindrà responsabilitats, s'assumiran i s'executaran, però més enllà d'això, el que serà il·lusionant és participar d'un projecte en què moltíssima gent serà protagonista. Li dic perquè vostès subratllen, òbviament, que són projectes nascuts de baix cap a dalt, molt participatius, però al final hi ha personalismes difícils d'evitar, no? I moltes vegades Podemos és Pablo Iglesias, el procés constituent és Teresa Forcades, i Guanyem Barcelona és Ada Colau. Aquest personalisme, no sé si inevitable, és contradictori en alguns dels termes del que vostès proposen o no? Jo crec que depèn de com es gestioni, no? És a dir, el que és clar és que vivim en una societat mediàtica, no? I els grans mitjans de comunicació són encara eines essencials, cada cop més són importants internet, les noves tecnologies, però els grans mitjans de comunicació són essencials per arribar a l'opinió pública. I finalment, per arribar a l'opinió pública a través dels mitjans, han de parlar persones. Aleshores, que hi hagi persones més visibles perquè tenen facilitat de paraula, pel que sigui, que poden ser útils a un procés col·lectiu per visibilitzar-se i arribar a més gent, mentre això tingui una gestió col·lectiva, democràtica, mentre sigui sempre la gent la que decideixi que jo o qualsevol altra persona siguem portaveus o candidats, que hi hagi un mecanisme de fiscalització i que el fet de ser portaveu no es confongui amb tenir el poder i amb prendre les decisions en noms dels altres, jo crec que sempre que sigui una eina col·lectiva amb control ciutadà és positiu. Que no sigui el xiringuito d'Ada Colau, que vostè va dir-ho només començar. Doncs, senyora Colau, sort, tindrà l'oportunitat de seguir com camina aquest Guanyem Barcelona, que avui enceta una nova etapa en aquesta reunió. Sí, esperem moltíssima gent a les cotxeres de Sants. Que vagi molt bé. Gràcies i bon dia.